Són el nostre tresor, les dones tossudes i treballadores, les nostres mares i àvies. Cal més solidaritat i corresponsabilitat social per tal que puguin exercir de debò els seus drets socials i tenir unes pensions dignes que garanteixin la seva independència i qualitat de vida. Els drets de les dones i les nenes segueixen sent avui en dia una assignatura pendent pel segle XXI. Les nostres avantpassades ens van ensenyar a lluitar sense defallir per canviar les lleis injustes per tal que nosaltres poguéssim tenir un futur millor. La lluita té més sentit que mai i continua per la plena llibertat i la igualtat de totes les dones. Visca les dones i visca Catalunya lliure. Bé, bon dia. Avui hem vingut aquí a Ivars des de Junts les Terres de Lleida per celebrar, per commemorar el dia 8 de març, el dia de les dones. Hem vingut per motius de la pandèmia, una representació del partit, hem vingut els coordinadors de vegueria, amb els representants de l'executiva de vegueria, de Nacional, més els diputats al Parlament. La finalitat de l'acte era reivindicar aquest dia, reivindicar la igualtat entre homes i dones i que junts ha de ser una de les prioritats de treballar a totes les institucions on estem aquesta igualtat. Si hem vingut aquí a Ivars és perquè és el poble natal on l'any 52 va néixer Maria Mercè Marçal i on també està enterrada. Aquesta poetessa i escriptora de les nostres terres on va reivindicar tantes vegades i va participar en tants espais per reivindicar el feminisme. Acabem amb les seves paraules, amb les 3 vegades rebel, de ben nascut dona, de classe baixa i de nació oprimida, que junts ha de treballar per aquesta igualtat entre homes i dones, ha de treballar per una igualtat també entre totes les classes socials del nostre territori i treballar també per una Catalunya lliure.